L'Empodcat, el podcast d'urgències i emergències mèdiques en català. Benvinguts i benvingudes a l'Empodcat, que com sabeu és un espai per conversar sobre urgències i emergències sanitàries i un cop més el tenim conduït aquest podcast per un equip multidisciplinari i multicèntric que en un costat del fil tenim l'Albert Oms, que el coneixem també com a Emermed Pirineus. Hola Albert. Hola, bon dia. Presenta't, digue'ns alguna cosa perquè la gent que és la primera vegada que ens escolta sàpiga qui ets i a què et dediques. Soc infermer d'urgències i emergències a l'Hospital Transfronterer Cerdanya i a l'ambulància SEM del territori, com ja hem repetit 40 no sé quantes vegades. I tens alguna xarxa social a la qual et seguim i tot això? Va, quina vols? Mastodon, mastodon.cat, Mastodon.cat? @emermedpirineus@mastodon.cat, per exemple. I el blog, no? Té emermedpirineus.cat de blog i després ens trobareu tot arreu on fem el podcast, empod.cat. I a l'altre costat estic jo, que sóc en Xavi Basurto, del blog d'urgem.cat i a Twitter també, @urgemcat. Soc metge d'urgències de l'Hospital de Figueres i també a la USBA que tenim a Figueres. Avui, Albert, tu ens expliques un tema molt interessant. Segurament deu ser un cago d'aquests que hem explicat alguna vegada, no? Bueno, doncs no és tan ocasional, Home, vale. Ja ens explicaràs la incidència que teniu vosaltres. I després tenim les seccions habituals de la Menys és Més, de les recomanacions i dels Urgent Mots. No, Urgent Mot, molt divertida sempre. No sé com encara ens aguanten perquè al final ja estem fent massa friquis de la llengua, però bé. Bé, són 2 minuts. Sempre diem que són 2 i al final acaben sent 10, Vale. No sé, Albert, per mi ja podem començar, Com sempre, primer haig de fer una miqueta de digressió per donar context. Això és una entrada que igual quan escolteu el podcast ja serà publicat al meu blog i ve induïda per un cas que hi ha haver-hi a la meva unitat. No puc donar masses detalls d'aquest cas en concret perquè no tenim permisos, però vaja, inspirat en el cas, per posar-vos en situació. Esteu en una RCP avançada, una persona jove, sense comorbilitats així grosses, RCP telefònica des del moment que detecten l'aturada, que és immediatament quan s'atura, el primer dia que se li posa és ritme desfibrilable i es comença a fer les desfibrilacions i la RCP bàsica. Fins aquí, aquest és un dels que ha d'anar bé, no? Has dit, perdona, intrahospitalari o extrahospitalari, has dit? Extrahospitalari, però en el fons tampoc és rellevant aquí en aquest cas, no? La qüestió és que tens aquest que dius, home, el veuen, comencen l'RCP, té ritme desfibrilable, doncs de totes les aturades aquesta és la que sembla que hagi de tenir més números de sortir, oi? Molt bé, doncs continuem amb l'RCP avançada, fem lo nostre, però és que ja portem 15-20 minuts, seguim amb ritme desfibrilable, cada 2 minuts l'hem anat xispant, tenim una camnografia que prou bé, que puja d'aquells 10 que són els que hem de fer servir per decidir si tirem endavant o no. Sí. Hem anat posant les adrenes i la miodarona, però és que portem 20 minuts i seguim igual que al principi. Què fem aquí? I aquest cas és el que dic que no és tan ocasional. Fem una miqueta més dramàtic encara. Resulta que mentre li estem fent les compressions, mossega el tubo. Se li posa la pell de gallina, les pupil·les no estan midriàtiques. Això que la persona mostri signes de vida durant la RCP potser és una miqueta més ocasional, però tampoc és una anomalia. Diuen les guies allò de què serveix per l'RCP? Doncs la desfibrilació precoç i les compressions cardíaques de qualitat. Compressions cardíaques de qualitat, que vol dir, ja ho sabeu tots, no? Baixar els 4-5 centímetres, el ritme entre 100 i 120, recuperar quan has deixat de comprimir per assegurar que s'omple. Tot allò. Tot això ho estem fent bé. Sí, però escolta'm, aquests signes de vida suposo que no anaven acompanyats d'un ritme desfibrilable. Sí senyor, si el moment que pares les compressions, és que ho fem tan bé, de les compressions, ja sigui manual o amb la màquina, Joder, molt bé, perquè la màquina, si la poses bé, fa bones compressions. De fet, hi ha casos descrits de gent apartant-te i dius, ja està, ja l'hem recuperat. Parar la màquina o parar de fer compressions i tornar-lo a tenir en ritme desfibrilable i deixar de fer aquests signes de vida. Quin és l'objectiu de l'RCP? L'objectiu de l'RCP és generar un cabal cardíac mínim per mantenir els òrgans en vida. Si fas una miqueta més d'un mínim, doncs potser a més dels òrgans en vida, potser hi ha un cabal suficient com perquè hi hagi activitat d'alguna altra mena que no sigui només la pura subsistència, no? Us he posat un panorama lleig. Qui s'atreveix a parar una reanimació d'algú amb bones capnos i ritme desfibrilable. És fotut això, Va, i què va passar? Què vau fer? Què va passar? Va durar molt, el van xispar una infinitat de vegades, adrenes per un tubo i ja està. No puc explicar gran cosa més. Evidentment es va acabar malament, Però clar, això m'ha fet pensar doncs, que no pot ser que tinguem això i ens quedem en aquest bucle, en aquest cicle infinit que no ens està funcionant. I això no se m'ha acudit a mi. Això és una cosa que fa molts anys que se'n parla i de fet té nom. Això n'hi diuen la fibrilació ventricular refractària. Això no us ha passat mai a ningú? Sí.
I de fet, si anem a mirar la definició que se'n fa d'això de la fibrilació ventricular refractària, jo m'atreviria a dir que pràcticament tothom en algun moment hi hem estat. Perquè consideren fibrilació ventricular refractària, això depèn d'on ho llegeixis, aquelles reanimacions en les quals després de 3 o 5 desfibrilacions, per tant estem parlant de 6-10 minuts, depèn de com ho vulguis comptar, després de l'administració de l'adrenalina i la miodarona, doncs és fibrilació ventricular refractària a partir d'aquestes 3 o 5 desfibrilacions, depèn de qui escoltis. I de 3 a 5 desfibrilacions amb un RCP en fem moltes, que arribem fins aquí. Sí, fins aquí. Anem bé? Sí, s'entén perfectament. Molt bé, tenim clar el problema. Tot i que això de refractari, hi ha com dos... Tot és refractari perquè tu fas la RCP, desfibriles i immediatament comences de nou les compressions. No mires si té un ritme compatible, si ha tornat al pols. I al cap de 2 minuts tornes a mirar i torna a estar en fibrilació ventricular. El que passa és que la persona, des que tu l'has xispat fins als 2 minuts següents que ho tornes a mirar, li poden haver passat dues coses. Una, que tu l'has xispat i no has sortit de la fibrilació ventricular i la segueix mantenint. La segueix mantenint perquè tu perfons prou al cor com perquè aquells miòcits segueixin amb prou oxigen i prou glucosa per seguir despolaritzant-se. Però l'altra opció que tens és que l'hagis tret de la fibrilació ventricular, hagi tornat a un ritme compatible, però que al cap d'uns pocs segons torni a entrar en fibrilació ventricular. Per a tu és exactament el mateix, perquè tu desfibriles, fas maniobres al cap de 2 minuts, tornes a tenir-lo en fibrilació, però fisiològicament no és exactament el mateix. Ens podem trobar amb el que seria el refractari pur, és que tu el vas desfibrilant i no hi ha manera que surti de la fibrilació ventricular, o en aquest altre, que sí que surt, però torna a entrar. Que això n'hi podríem dir fibrilació ventricular recurrent. Que moltes vegades no te'n donaràs compte, no? Perquè si continues fent compressions, tu no saps el que passa entremig d'aquests 2 minuts. Exactament. Tal com està ara, doncs no. Que si durés prou estona, aquest ritme en pols, doncs potser veuries aquella pujada a la Camno que ens diu que potser ha tornat la circulació espontània, però si dura molt poquet no ho veuràs. Sí. Per mi és una mica rellevant perquè et diu cap on has d'enfocar la teva energia al principi. Però com que total se'ns fa molt difícil veure-ho, hauries de tenir algú mirant el monitor a veure si just entremig de tot l'artefacte de l'RCP veu alguna que semblen QRS. Però fins i tot contraproduent, perquè si has de fer parar perquè veus alguna cosa, potser no és el que hauríem de fer. Les guies no ho diuen pas que haguem de fer això. Per tant, és rellevant, però a efectes pràctics no serà massa diferent el que farem una cosa amb l'altra. Què podem fer? Va. Hi ha com 2 grans estratègies aquí. Una és l'estratègia de mirar com entreguem l'electricitat per fer-ho millor, mirar com desfibrilem, a veure què podem fer per desfibrilar diferent. I l'altre és què podem fer perquè l'organisme disminueixi aquesta situació ritmogènica en la que està i de la que no podem sortir. Sí. Com que hi ha diferents estratègies dins de cada un d'aquests 2 grans grups, us anirem veient mica en mica cadascuna i ens quedem amb la idea de veure quina creieu que es pot fer, quina creieu que funciona i quina creieu que no. Anem primer a les estratègies d'entrega d'electricitat. La desfibrilació que fem? Doncs fotem una descàrrega externa que va d'un punt d'entrada a un punt de sortida. Quan és bifàsic, el punt d'entrada i el punt de sortida són tots dos. És a dir, primer cap a una banda, després cap a l'altra. És irrellevant. Amb quin objectiu? Amb l'objectiu de despolaritzar el màxim possible de cèl·lules musculars cardíaques, de manera que es quedin refractàries, que no es puguin tornar a despolaritzar soles, i llavors els marcapassos naturals, el node sinusal, el que sigui, doncs entra. I a partir d'aquí torna a manar. I es torna a posar ordre dins la contracció cardíaca. Aquest és l'objectiu de la desfibrilació. Gairebé tothom, per no dir tothom, doncs posem els pegats en la posició que se'n diu anterolateral. Un pegat ha d'anar sota la clavícula dreta, més o menys parasternal, i l'altre ha d'anar més o menys a la línia mitja axilar, doncs allà a l'escinquè espai intercostal, més o menys. Tots tenim més o menys al cap la posició. Sí. És cert que moltes vegades amb l'adrenalírics que anem, doncs ens trobem que no sempre estan ben posats. Quina és la idea d'aquests pegats? La idea és que quedi el màxim d'acord possible entre els 2 pegats pels quals passarà la corrent elèctrica. Si posem el pegat axilar massa avall, doncs realment el corrent elèctric passarà per molt poc tros del cor. Si posem el pegat de la dreta, més que a la dreta, el posem gairebé damunt de l'estèrnum, doncs que ens trobarem que hi haurà una part de cor per la que no passarem. Aquesta posició anterolateral ens queda el cor al mig, però clar, va molt per la cara anterior i poc per la cara posterior. Primera estratègia que tenim, doncs canviar els pegats. En comptes de posar-los anterolateral, doncs el que hem de fer és posar-los en una altra posició. Està escrit de molt temps, i de fet si veu escoltar el capítol en què parlàvem de la falsa captura elèctrica del marcapassos, que dèiem que és més eficaç posar els pegats en la posició que es diu anteroposterior que no pas en l'anterolateral. Això se sap per les cardioversions de les fibrilacions auriculars, també funciona així, i per al marcapassos també. És a dir, passar a la posició anteroposterior. Anteroposterior què vol dir? Un pegat el posarem allà on posaríem B3 en l'electro. Si no sabeu on va, tenim un episodi, no recordo quin, que parlem de com fer els electros, aneu allà a escoltar-ho. I el pegat posterior, doncs posar-lo més o menys sota l'escàpula esquerra, que seria més o menys allà on tenim B9, entre B8 i B9. O sigui que hem de moure els dos, si els hem posat amb anterolateral d'inici i els volem canviar, hem de moure els dos. Jo no els mouria, jo en posaria uns altres.
I després veurem per què. D'acord. Però clar, hem de girar el pacient per fer això. Sí. I girar el pacient vol dir deixar de fer compressions. 2 segons, vaja. Sempre són més. Si no ho entrenem, sempre som més. I no ho entrenem. Ja us ho dic ara. No sé si algú em diu, jo ho entreno, i no és d'un d'aquests friquis com els bomberos que fan els concursos aquests de rebentar cotxes, que s'apunta als concursos d'RCP, ja m'estranyaria molt, cada 2 guàrdies et dediquessis a fer un RCP, i ara el giro, i ara el tombo, i ara faig no sé què. Si hi ha algú que ho fa, parleu amb mi, que jo vull fer-ho a casa, però no hi ha manera de tirar-ho endavant, Com a molt dures un dia i del segon ja no pots. Primera estratègia, canvi de vector, se'n diu d'això. Vector perquè és el vector per on passa l'electricitat. Passar d'anterolateral a anteroposterior. Recordo fa molts anys haver vist que també es podia fer la desfibrilació lateral-lateral. Un costat i l'altre del tòrax, doncs d'una banda a l'altra. No he trobat res escrit i la veritat és que veig poc sentit fisiològic a això. Hi ha molt aire entremig. Exacte. L'aire que ens fa, l'aire genera impedància, genera resistència, per tant passa menys corrent. Amb l'anteroposterior hi ha molt menys aire, perquè només hi ha el trosset de darrere del pulmó, i hi ha molt més miocardi entremig dels dos pegats. Per tant, hi ha despolarització de més miòcits, oi? Primera estratègia, canvi de vector. Segona estratègia, i de la qual en trec les dades per afirmar això que acabo de dir fins ara. Primera estratègia, canvi de vector. La segona estratègia se'n diu doble desfibrilació seqüencial, i és exactament el que diu el nom. És 2 desfibriladors disparant primer un i després l'altre. I per disparar 2 desfibriladors necessites tenir 2 parells de pegats. Un el tindrem en l'anterolateral i l'altre el tindrem en l'anteroposterior. Per això jo posaria uns pegats nous. A part de perquè trigues menys, perquè no has de treure els vells i posar els nous i després allò que enganxen i no deixen d'enganxar, Sí. doncs passaríem a tenir aquesta configuració. Tindríem 4 pegats damunt del tòrax, anterolateral, anteroposterior. Si us heu fixat on deien que va cada un, no es molesten entre ells. Queden a propet, però no es molesten entre ells, oi? I la doble desfibrilació vol dir que necessites 2 aparells i els dispares seqüencialment, primer un i després l'altre. Quant de diferència? El més a prop que puguis. Pim-pam, pim-pam. De fet, diuen que ho faci la mateixa persona, que apreti els botons primer un i després l'altre. Després us explico per què seqüencial i quines maldecaps té això. Hi ha un estudi que es diu el DOSE, que estudia això, es va publicar el 2022, crec, i resulta que fent la doble desfibrilació tenien una supervivència hospitalària del 30% versus el 13% de només l'anterolateral. Si només fèiem el canvi de vector, la supervivència que tenien en aquest estudi era del 21%, més que el 13% de l'anterolateral. Només el canvi de vector gairebé ens dobla la supervivència i la doble desfibrilació ens més que la doble. I de fet també un 13% de supervivència ja vol dir que aquests no eren dolents, O sigui, si quan tu determines que allò és una fibrilació ventricular refractària i disposessis en aquell moment dels 2 desfibriladors, ja directament passaries a fer la doble desfibrilació seqüencial, o abans passaries per fer el canvi de vectors? En l'estudi aquest del DOSE-BF el que et diuen és l'ideal és fer doble desfibrilació seqüencial, però com que hi ha tota una sèrie de dificultats que parlarem ara, doncs fes el que puguis. Si no pots fer la doble desfibrilació, fes el canvi de vector. Jo si tinc 2 aparells, i aquest és el primer problema, has de tenir 2 aparells, doncs faria els 2. Però has de tenir 2 aparells. I per anar bé manual. No et serveix el DEA que porti la... Servir sí, et serviria, però clar, el DEA, perquè pugui disparar, primer l'has de deixar analitzar. Sí. I el temps d'anàlisi és temps que no està fent compressions. Estem en suport vital avançat. El qui decideix si desfibrila o no desfibrila és el professional. Ets tu el cervell del DEA en aquest cas. Sí. Es pot fer? Sí, clar. Tu poses el DEA i quan el DEA et diu descarga indicada, retiris i apreti el botó. De fet, més que un DEA hauria de ser un DESA, un semiautomàtic, que ets tu qui apretes el botó, que diria que són pràcticament tots ara, Sí. Llavors tu simplement apretes els 2 botons, del teu manual i del DEA. Cap, perds els 5 segons de l'anàlisi que fa el... Perds els segons de l'anàlisi, però dispares les 2 vegades. Amb això el que es fa doncs, és, com que tens 2 vectors diferents d'electricitat, doncs despolaritzes totes les miòcits que queden dins aquell vector i despolaritzes tots els miòcits que queden dins l'altre. Per tant, tots queden despolaritzats. I llavors dones l'opció que entri el marcapassos natural. I el fet de fer-ho seqüencial i no simultàniament, quina raó té això? Mira, aquesta és bona. Amb un anàlisi secundari d'aquest estudi van veure que com més a prop es disparen les desfibrilacions, més alta és la taxa de retorn a circulació espontània. Més a prop, què vols dir? Doncs 100 mil·lisegons se'n recuperen més que en 500 mil·lisegons. Ara no recordo els números exactes, podeu anar a mirar l'estudi. Sabent això, per què no ho fem alhora? Doncs perquè no hi ha cap fabricant de desfibriladors que garanteixi Que no explotarà el... que no es farà malbé. Vale. I això, per mi, és el principal hàndicap per fer-ho. Ara mateix, cap fabricant de desfibriladors et dirà no, això està cobert. La màquina no se t'espatllarà per això. Tots se'n renten les mans. Diuen això, nosaltres no ens hi fiquem. Veient aquest estudi, veient que molta gent ho està fent ja, trobo estrany ja que no hi hagi cap fabricant de desfibriladors que d'entrada ja no tingui una màquina
que directament puguis fer la doble desfibrilació simultània. O sigui, que hi hagi un desfibrilador que puguis posar 4 apagat i fer-ho simultàniament o seqüencialment, com vulguis tu. Exactament. També hi ha la dificultat que si tens un aparell que ha de fer 2 descàrregues, doncs menjarà la bateria el doble de ràpid. Segur que tecnològicament no és trivial, però se'm fa estrany que en un món capitalista competitiu doncs no hi hagi cap empresa que s'hagi atrevit a fer això. Bé, suposo perquè amb les guies que normalment seguim no està recomanat encara, no? Encara no. I ja veurem si es recomanarà, perquè les guies ja sabem que sempre necessiten un nivell d'evidència molt alt i per fer l'evidència necessites estudiar-ho i tot això és un procés lent. Sí. Dels nivells d'evidència, sí. Aquí podríem discutir, vas parlar molt bé a l'episodi anterior dels nivells d'evidència a les guies i sabem que la desfibrilació precoç i les compressions cardíaques de qualitat és nivell 1, però després gastem una borrada de temps amb medicaments que és nivell 2B. Per nivell 2B també podríem afegir això, perquè ja tenim un estudi aleatoritzat que ens diu que es pot fer. Però amb algunes coses costa més que amb d'altres, oi? Sí. Tenim la doble desfibrilació seqüencial, més que duplica la supervivència hospitalària, no el retorn de circulació espontània. Ja sabem que tot això és una seqüència. És a dir, tu en reanimes uns quants, d'aquests uns quants arriben a l'hospital, i dels que arriben a l'hospital uns quants surten vius, i d'aquests que surten vius uns quants surten en bones condicions, que és el que mirem. Sí, un 13% o un 30%. Ja afirmaria jo, Sí, tant. Sí. Però ja ho tenim, no? Doble desfibrilació seqüencial a tot Déu i tira pa'lante, oi? Bueno, ja hem dit això, que té aquestes dificultats que no ho fan senzill. A mi em preocupa molt el tema de girar-los, de posar-li el pegat a darrere. Llavors això si no ho has entrenat. Però bueno, després també fotem el cardiocompressor. Igual l'únic que hauríem d'afegir és, quan el gires li fots el pegat. Això sí que si no ho entrenes, sortirà un xurro. I ho has d'entrenar amb tothom qui ho farà servir. És a dir, ho has d'entrenar amb el teu personal hospitalari, que tenen Lucas, que el fan servir, ho has d'entrenar amb tots els tècnics, tant els que fan avançada com els que fan bàsiques, perquè no saps mai qui t'acaba girant el pacient. Llavors hi ha feina a fer aquí, molta feina. Una altra estratègia és tornar a l'antiga. Si estem parlant d'estratègies per millorar l'entrega d'electricitat, doncs una estratègia per millorar l'entrega d'electricitat és reduir el volum d'aire dins el tòrax perquè hi hagi menys resistència i s'entregui millor. Que és el que fèiem quan fotíem anar a les pales. Si algú se'n recorda encara, tothom fora! Allà apartaves amb les pales i foties, no? Era un momentasso de poder, i que ara hem fotut els pagats, que ara perd la gràcia. Llavors una possibilitat és tornar a repetir l'operació. Si no tens pales, doncs ho fas amb pagats. O bé et poses uns guants d'aquests que no t'enrampis i apretes amb els guants contra els pagats, disminuint el volum, o agafes tovalloles i el mateix, apretes mentre es dispara. Així recuperem la cosa, el macho alfa qui es torna a sentir content. Podrà veure que si surt d'allà que és ell que estava apretant. Ho faig còmic, però és una possibilitat, Disminueixes la resistència i per tant augmentes l'energia entregada. Però és un tema d'augmentar el contacte del pegat amb la pell o és alguna més? O treure... Això seria una cosa, si tu has posat els pegats bé, ja no hauria de ser un problema. El que passa és que ja sabem que no sempre els posem bé. Tu estàs dient de treure l'aire dels pulmons. El que fas amb això és el reduir el volum intratoràcic, redueixes el camí que ha de seguir l'electricitat i l'estàs reduint a base d'eliminar aire, que és una de les coses que genera més resistència. No sé quin guany pots tenir fent això. Segur que és molt menor que el del canvi de vector, però és un guany que tens. La part que sí que és fàcil. Si tu has posat els pegats en anterolateral i segueixes fent, doncs apretar és senzill. Aquest és més senzill de fer. Més immediat, si vols dir-ho així. Aquest ja el podem fer després de la tercera desfibrilació, no? O a la primera, si vols. Però sí. A sobre et poses en risc, no? És allò de, si igual m'enrampo, que és mentida, que no t'enrapes mai, però, saps? No infravalorem el moment goril·la. El moment goril·la no s'ha d'infravalorar mai, que a vegades serveix. I dins el tema aquest d'entregar millor l'electricitat, hosti, si en fotem més d'electricitat. Abans fotíem 360 joules. D'acord que era monofàsic, és a dir, només anava en una direcció. Ara en fotem 200 anar i tornar. Sí. I si resulta que la doble desfibrilació funciona perquè en comptes de 200 en fotem 400? Doncs no he trobat enlloc que diguin això. I com que físicament no ho podem fer-ho, ja ni m'ho plantejo. No he trobat literatura que digui que desfibrilant a més joules d'aquests 200 es pugui obtenir millor recuperació de circulació espontània. Perquè de forma normal, més de 200 joules bifàsic no podem posar amb els desfibriladors que tenim... Jo no conec cap màquina bifàsica que dongui més de 200. Potser n'hi ha alguna, i si algú ho sap i diu, no, goita, la màquina tal en dona 300. Doncs digueu-m'ho, però jo, fins on sé, no n'hi ha cap que superi aquests 200. Té sentit, el que dèiem abans de les guies, és a dir, dels desfibriladors segueixen el que diuen l'AHA i la RC i tota aquesta colla que posen guies. I si aquests diuen que 200, per què faré una màquina que em doni 300? Per tant, l'augment d'energia, potser, però és que no està escrit enlloc i no podem fer-ho, per tant, oblidem-ho. Fins aquí jo penso les idees per millorar l'entrega d'electricitat per fer més eficaç la nostra desfibrilació. Això aplicaria sobretot en la part refractària d'aquesta fibrilació ventricular refractària. Si no el puc treure, és que la meva desfibrilació no és eficaç. Per tant, amb tot això augmento l'eficàcia de la desfibrilació. Què més podem fer? Ara la part que també serveix per la part refractària, però que potser serviria més per la part recurrent. I aquí doncs, el que hem de fer és modificar l'entorn en el qual aquest cor funciona.
és la medicació antiarrítmica, bàsicament. Nosaltres fem servir amiodarona com a antiarrítmic, només es posa un ritme desfibrilable després de la tercera desfibrilació, després d'haver posat l'adrenalina. Si hem posat l'amiodarona als 300 primer i al cap de 2 desfibrilacions als 150 extras i seguim sense sortir, doncs sembla que l'amiodarona no ha pas funcionat. Dono per fet que tens una via, que la via funciona... Si serà tot fora, doncs evidentment no li has posat l'amiodarona. No ha arribat una via d'arribar. Doncs, i si en comptes de fer servir amiodarona fem servir lidocaïna? Després de l'amiodarona, vols dir? O en lloc de l'amiodarona? Doncs mira, ara no recordo el nom de l'estudi, suposo que a l'entrada ja hi serà. Hi ha un estudi fet d'amiodarona versus lidocaïna versus placebo, i tant un com l'altre, tant amiodarona com lidocaïna, van millor que el placebo, però no hi ha diferència entre la lidocaïna i l'amiodarona. Per tant, El que tinguis més assequible o... Sí, el que sigui més senzill. el que estiguis més acostumat a fer. Com que amiodarona és el que diuen les guies que fem servir nosaltres, doncs fem servir tots amiodarona, 2 ampolles, una ampolla. L'amiodarona, hi ha tota una història darrere, el que tenim al nostre país és una amiodarona que està diluïda amb no sé quina substància que tendeix a fer hipotensió, però hi ha amiodarones que estan diluïdes amb no sé quina altra substància que no fa hipotensió, llavors és tot un merder que no arribo a aclarir-me mai. No ho sabia, això que dius tu, d'aquest diluent. O sigui, hi ha presentacions d'amiodarona que no hipotensen. La hipotensió no és de l'amiodarona, sinó que és d'aquest diluent que no recordo ara com es diu. La lidocaïna, si l'hem de posar, faríem 1,5 mil·lígrams per quilo i en el cap de 2 desfibrilacions repetiríem la meitat, el mateix que fem amb l'amiodarona. Si fos lidocaïna al 2% per 70 quilos, doncs serien 5 mil·lilitres d'amiodarona. Seria més o menys uns 100 mil·lígrams. I si ho has de repetir, doncs faries 2,5. Clar, això ja no són ampolles senceres, Això ja són mitges ampolles que ho compliquen una miqueta a l'hora de tot el merder. Evidentment, tot això que estic dient és fora guia. És noi, si no ho fem se'ns mor, per tant, hem de fer alguna cosa. Una altra opció que hi ha, i això li explotarà el cap a algú quan ho senti, és fer servir esmolol. I diràs, a veure un moment, estic fotent adrenalina per una banda, per fer pujar el to adrenèrgic, augmentar la contractilitat, tot això, i m'estàs dient que li foti un beta-bloquejant, que fa tot el contrari, que frena? És de bojos, oi? Bé, doncs aquí estem parlant que tenim un tio que està en fibrilació ventricular, amb un to adrenèrgic alt, i el que intentem amb l'esmolol és baixar aquest to adrenèrgic, especialment si és recurrent. Si ens està tornant a entrar vol dir que el medi on s'està movent el cor és molt arritmogènic, per tant, baixem el to adrenèrgic. Això que sona contraproduent, hi ha bastants casos descrits que amb l'administració d'esmolol es treu el pacient d'aquesta situació. O sigui, continues tu amb les adrenalines i entremig li vas posant l'esmolol... Aquí arribarem després amb l'adrenalina. Acabem primer aquest. Vale? Si hem de fer esmolol, l'esmolol ve amb ampolles de 100 mil·lígrams en 10 mil·lilitres, que és el Brevibloc. Començaríem amb una dosi de 500 micrograms per quilo. Per un tio de 70 quilos serien 3,5, més o menys, d'aquesta ampolla de Brevibloc. I després amb una bomba. Ja hem afegit una bomba durant l'RCP. Ja la cosa es complica. Una bomba de fins a 100 micrograms quilo minut podríem arribar a fer. Que això també s'hauria de comptar quan és, perquè això, els números ja els has de tenir fets abans. Si els has de fer aquí durant aquest merder, et sortirà un xurro com un piano. Hem dit lidocaïna és una opció, esmolol és una altra. Tot això ho tinc amb un interrogant posat, perquè pot funcionar o no. No hi ha una evidència gegantina que et digui que funciona. Hi ha indicis. Sí. Dos altres medicaments que existeixen que també es podrien plantejar de fer. Un és, si en comptes de tenir una fibrilació ventricular tenim una taquicàrdia ventricular sense pols, home, s'ha vist que per les taquicàrdies ventriculars ben tolerades la procaïnamida funciona millor que molts altres antiarrítmics. Podria intentar, però no he vist res que digui que la proca serveixi per la FEV. Per tant, jo me l'estalviaria. I un altre que també s'ha fet servir moltes vegades és el sulfat de magnesi. El sulfat de magnesi, si tens un síndrome de cutell llarg, que ho veuràs quan després d'una torçada de puntes, que és aquesta taquicàrdia ventricular polimòrfica que té aquesta forma d'espiral, i quan el treus veus que és cutell llarg, i això és una torçada de puntes. I aquest necessita magnesi. O dins dels 4Hs, 4Ts, que una de les Hs és la hipopotasèmia, hiperhipomagnesèmia, llevat d'això, no s'ha vist que el sulfat de magnesi serveixi per res. Però és un d'aquests recursos a vegades com quan poses bicarbonat amb una aturada de llarga durada. És fisiològicament plausible i estàs en una situació catastròfica. Sí. En aquest cas, el del sulfat de magnesi, el que hi ha escrit és que no sembla que millori la supervivència administrar-lo fora d'aquests punts, si tens la torçada de puntes o tens l'hipomagnesèmia. Si no ho saps, doncs sempre pots dir que com que no ho sabies ho fas perquè podria ser que funcionés, oi? Va, però s'ha intentat, s'ha experimentat i fora d'aquestes indicacions no funciona. Hi ha estudis bastant antics, bastant antics, ara no recordo les dates, que s'havia provat i no s'havia vist. Però ja els estudis que se'n vagin 30 o 40 anys enrere, ja saps que el nivell d'evidència científica que tenim ara probablement no el superarien. El nivell de requeriment, diguéssim, per poder-lo fer. Sí. Val. A moltes coses encara estem lluitant per superar alguns d'aquests dogmes de fa 40 anys. Un d'aquests dogmes podria ser l'adrenalina.
Hi ha un estudi, em sembla que és el Paramedic, no recordo si és el Paramedic 2, que van comparar adrenalina versus placebo, un estudi que es va fer exhospitalàriament. Necessitaven, no recordo si eren 10.000 persones, que n'havien de fer 5.000 a cada banda per demostrar no sé quin percentatge la diferència, no? Havien aconseguit reclutar no sé quantes agències de serveis d'emergències hospitalàries i a última hora un es va despenjar perquè van dir no pot ser que amb algun dels nostres pacients no li posem adrenalina. I llavors van fer un estudi que el número de pacients reclutats estaven per sota dels necessaris i que demostraven que amb l'adrenalina es recuperava més circulació espontània, però mateix número de pacients a l'alta a l'hospitalària amb bona condició neurològica. És a dir, amb l'adrenalina reanimaves més, però els deixaves pitjor. I això, en els moments actuals, crec que èticament no és acceptable. És un estudi que està underpowered, no? Que té menys gent de la que hi hauria d'haver-hi per arribar a una conclusió i s'hauria de repetir, totes aquestes coses. El motiu per qual l'adrenalina segurament ens funciona bé per recuperar més gent, que és doncs, que fas vasoconstricció, al fer vasoconstricció millores la perfusió cardíaca, però també fas vasoconstricció cerebral i després el cervell es mor perquè no li arriba sang. El cor n'hi arriba però el cervell no. I això no és el que volem. Justament l'RCP... Mira, frase que he llegit abans d'ahir. La reanimació cardiopulmonar no és tractament de res. No és Què és? Tu tens una aturada cardíaca, amb l'RCP el mantens viu fins que arregles el problema. Però la reanimació cardiopulmonar no és tractament de res. I aquesta frase m'ha agradat molt, perquè ens treu d'aquell moment de dir, quan fem RCP, si arribem a reanimar-lo ja està, tothom content. No collons, no. Ara comences. L'RCP no arregles res, només mantens viu, no? Guanyes temps per intentar després solucionar el problema? Exacte. És una miqueta canviar el focus. L'RCP me'l manté viu i jo haig de resoldre el problema. Perdó, per aquesta digressió. Estàvem amb l'adrena. Massa adrenalina, massa vasoconstricció i acabes amb el cervell mort. Per tant, jo no descarto que en un futur es redueixi o bé la dosi d'adrenalina o s'espaïn els intervals. De fet, nosaltres aquí no hi estem acostumats en això, perquè ara que tindrem urgentòlegs potser començarà a canviar. Però als Estats Units, sobretot, no és l'únic lloc, però als Estats Units, sobretot, fan la RCP guiada per objectius hemodinàmics, que et posen un catèter arterial, normalment femoral, i només posen les adrenalines si la pressió diastòlica està per sota de 40. Si està per sota de 40, necessites adrenalina perquè està massa vasodilatat. Si està per sobre, no la necessita, no la poses. Com tot això, l'evidència és dubtosa. I més o menys estem parlant d'una cosa mundial, en què les diferències de capacitats d'un sistema sanitari d'un país comparat amb un altre doncs són gairebé mig segle de diferència. Per tant, el que comentàvem de posar esmolol, doncs fent un ús més raonable de l'adrenalina potser no entraríem en aquesta situació de fibrilació ventricular refractària durant tanta estona. És a dir, cada 4 minuts anem posant l'adrenalina, potser al final el problema que tenim és que ja n'hi ha massa. Sí. Té molta lògica. És l'únic que té lògica, perquè evidència no, encara. Veurem a veure què diuen les guies en el futur. Aquest estudi va fer bastant mal. Però fixa't el detall, Aquest estudi, el Paramèdic 2 aquest, hi ha agències que se'n van desdir simplement per una qüestió de dogma, perquè els seus paramèdics deien, m'estàs dient que amb algú no li posaré adrenalina, que li posaré suero? No pot ser. Aquest t'ha semblat estrany, el de la reducció de l'adrenalina? No, jo ho veig molt lògic. Sí, té lògica, no sé. Aquest és lògic, oi? Doncs a veure tu si trobes la lògica en aquest altre que també està descrit, perquè jo l'he llegit i ho entenc, però és que em sona a una altra dimensió. És un bloqueig ecoguiat, com qui faria un bloqueig per fer una anestèsia. De fet, és un bloqueig anestèsic. És una ablació, hem de fer una ablació... No, bloqueig anestèsic, ecoguiat, perquè si no és ecoguiat no l'hauries de fer, d'una cosa que es diu el gangli estrellat esquerre, el left stellate ganglion. Encara estic intentant saber què collons és això. Representa que, si ho he entès bé, i aquí ajuda'm, perquè és que jo no ho entenc del tot. No, jo tampoc sé on està això. De la manera que ho entenc és una estructura nerviosa dins tota l'estructura del sistema nerviós simpàtic, que si el podem anestesiar, el que ens fa és reduir aquest nivell d'excitació del sistema nerviós simpàtic. Per tant, ens redueix aquesta cosa ritmogènica, aquest nivell alt adrenèrgic que teníem. Això està més o menys al coll, al costat esquerre, a l'alçada de C6, i està per sota el tiroidis i sota l'artèria caròtida, i s'ha d'entrar més o menys amb un angle d'uns 45 graus posterior. I ara imagineu-vos enmig d'un RCP, gira-li el cap del tio una mica, amb l'eco allà, entra una xeringa per sota la caròtida. Això jo crec que si hem d'arribar aquí, hi ha tantes coses abans que hauríem d'haver fet bé i que no ho estem fent bé. Això és una americanada. Hem de buscar un altre sistema per disminuir el to simpàtic aquest. Exacte. Però està escrit. Hi ha uns quants casos que ha sortit bé. Si algú ha vist mai, o sap d'algú que ho faci, o jo què sé, digueu-nos-ho. Jo és que quan llegia això pensava, això és més americà que una ranxera. Vull dir... Pues això, aquesta és una altra opció per disminuir aquest nivell que comentava. Tenim aquestes dues grans estratègies que us he comentat, millorar l'entrega d'electricitat i disminuir aquest llindar ritmogènic, i he deixat pel final el que faran els de la zona metropolitana, que és portar-lo on facin ECMO RCP. Per lo mateix, l'RCP no resol res, però l'ECMO RCP tampoc.
pot el manté viu mentre resols el problema. Tenim el nostre episodi número 20, especial ECMO i ECMO RCP, amb el doctor Argudo, doncs, que ens ho explica allà, no? És a dir, gent que tenen una aturada cardíaca amb unes condicions com les que deia aquest cas hipotètic que us he plantejat al principi, són tributàries de posar-los amb la màquina ECMO, que els substitueix la funció cardíaca i la funció pulmonar mentre es resol el problema que tinguin. Es tapa l'artèria o el que sigui que s'hagi d'arreglar. Amb l'ECMO RCP garantim un dèbit cardíac enorme de 3-5 litros per minut i els òrgans es mantenen vius mentre reparem la cosa. Però hi hem d'arribar. Els temps de low flow que estàvem parlant amb el doctor Argudo doncs és al voltant de 60 minuts. Temps de low flow és temps que tu estàs fent reanimació. 60 minuts d'RCP, quan arribem a aquesta situació de fibrilació ventricular refractària en portarem 15 o 20. Ens queden 40 minuts per treure'l d'on sigui, arribar a l'hospital on fan ECMO RCP, Vall d'Hebron en fa, Bellvitge en fa, suposo que algú més en fa. Això només es pot fer si estàs a una distància raonable. Distància raonable amb cotxe, però distància raonable des del lloc on passa. Si això t'ha passat amb un quart pis, treure'l d'allà és un festival de l'humor, perquè l'estàs traient d'allà, pesi el que pesi. Si és un de 70 quilos, són 70 quilos. Respirador, la bomba d'oxigen, el monitor... Sí, i el compressor toràcic. 13 quilos de compressor toràcic, ja, me'l descuidava. Sense compressor toràcic ja no ho faràs, perquè si per treure'l trigues 10 minuts i no estàs fent maniobres, ja pots parar, ja és acabat. Tant l'ECMO és un recurs per a aquells que el tenen disponible, per mi és el recurs. Tot això que hem parlat, si tens disponibilitat d'ECMO raonable, això és un a més, perquè aniràs allà a fer-li això. Ni tu ni jo tenim accés a la ECMO. De fet, m'atreviria a dir que dels 8 milions i mig de catalans que diuen que som, deuen tenir accés a la ECMO segur 2 milions i potser 2 milions més. Però els altres 4 ens quedem sense això. De moment, a l'espera que més endavant potser canviï. Sí. I ja està. Si alguna vegada em passa que tinc un senyor 20 minuts d'RCP i que el tio segueix viu, que no m'atreveixo a donar-lo per mort, doncs plantejaré alguna d'aquestes moltes opcions que us he donat. No sé si alguna funcionarà o no, i si al final fem tot això i res no va... Perdut per perdut, no? Perdut per perdut i fas tot això que ens expliques. L'única cosa bona a l'RCP és que pitjor no pots estar. I una pregunta, que ara no me'n recordo. Les guies que tenim ara de l'RC ens diuen alguna cosa de la fibrilació ventricular refractària o què ens diuen? Que anem a un centre a fer ECMO o... De fet, hi ha un lloc consideri ECMO. En aquells algoritmes que tens allà dibuixat, a baix a la dreta diuen cada 3-5 minuts administra adrenalina, tal, i diu consideri ECMO. Val. Específicament no parlen de la fibrilació ventricular refractària com a tal. Això és una conseqüència del fer bé les compressions cardíaques. Perquè això, si us imagineu, quan fèiem 5U, això estem parlant de fa més de 30 anys, ja us podeu imaginar quina merda de perfusió cardíaca obteníem. Per tant, que al cap de 10 minuts d'RCP tinguessis algun cas en fibrilació ventricular era una anècdota, pràcticament, no? Ara no. Hi ha casos descrits de gent apartant els reanimadors que els hi fan l'RCP mentre els estan fent les compressions. Fotre la mà i intentar apartar-lo. De gent obrir els ulls. Vol dir que ho estem fent bé, vol dir que els estem donant un cabal cardíac raonable perquè encara mantinguin una capacitat cerebral, evidentment infranormal, però jo crec que aquesta fibrilació ventricular refractària és conseqüència justament de les bones RCPs que estem fent ara. Poder tornem a l'antic també i tornem al cop precordial. Abans fèiem el cop precordial. Sí. Mira, més que tornar a l'antic, jo m'estic imaginant, i crec que no estem tan lluny d'això, una situació en què posarem màquina, perquè el cardiocompressor no ha demostrat ser millor que les bones compressions manuals, i he dit bones compressions manuals. Jo m'estic imaginant posar cardiocompressor, deixar-lo intubat o una laringe, és igual, amb un dispositiu que es diu ITD, podem parlar un altre dia, que el que fa és deixa sortir l'aire però no el deixa entrar, de manera que va generar una pressió intratoràcica negativa. Això et recluta volum venós i un sistema algorítmic del desfibrilador que t'elimina l'artefacte de les compressions cardíaques i et llegeix el ritme per sota. I podem arribar a la situació en què simplement disparem la desfibrilació just quan està comprimint el pistó del cardiocompressor, sense parar les compressions en cap moment. M'imagino una situació d'aquestes tot mecanitzat, tecnològicament molt complexa, però m'agradaria veure què surt d'aquí. A veure què ens depara el futur. Si l'any que ve ho podem explicar-ho. Hòstia, jo crec que l'any que ve no, Igual, potser quan ens jubilem, potser ho podreu explicar. Això en l'últim episodi de l'Empodcat. Hòstia, són molts anys, de fer-lo. Molt bé, però escolta, jo ja he explicat tot el que venia a explicar-vos avui. Dubtes, preguntes, queixes, doncs el grup de Telegram que tenim, ens veniu allà a fotre'ns la canya, que ja ens agrada. Aviam si algú ens pot explicar si pot aplicar alguna d'aquestes coses i si li ha anat bé o li ha anat malament i que ens ho expliquin. Pues res, continuem amb la resta de seccions? Menys és més, vinga. Del menys és més volia explicar un tema que va d'insomni en el pacient ingressat. És un article publicat com habitualment al Journal of Hospital Medicine
al gener del 24, que forma part de la sèrie aquesta del Things We Do for No Reasons, i que parla d'això, de l'insomni agut en pacients hospitalitzats. Sabem que aquest insomni és un problema força freqüent. Un 50% dels pacients que estan hospitalitzats tenen alteracions del son durant aquest ingrés. Només un 50%? Sí, la meitat dels ingressats, sí. Només? Hòstia, jo és que crec que dormir a l'hospital és un acte heroic, Dormir a l'hospital... Sí, jo a vegades me sorprenc també de la gent que és capaç de dormir allà al mig. I un 36% dels pacients ingressats que a casa seva, a nivell ambulatori, no tenen insomni, quan estan ingressats sí que els costa dormir. Aquest insomni en el pacient hospitalitzat és important perquè pot incidir en el temps de recuperar-te de la malaltia pel qual estàs ingressat, augmenta el risc de complicacions mèdiques i fins i tot pot augmentar la mortalitat, aquest insomni durant l'ingrés. I tenim una tendència a solucionar aquest tema amb fàrmacs. Tot i que fem servir molts fàrmacs per solucionar aquest problema agut, no hi ha cap fàrmac aprovat per la FDA, per exemple, pel tractament de l'insomni en els pacients hospitalitzats. I a més, els estudis que tenim, l'evidència científica ens diu que tots aquests fàrmacs que podríem fer servir comporten més riscos que no pas beneficis. I per què fem servir aquest recurs que són els fàrmacs per tractar un insomni agut durant l'ingrés? Doncs perquè és una solució ràpida a un problema que normalment el tenim a les 11 de la nit, a les 12 de la nit, que ens avisen perquè el pacient no pot dormir. Aleshores, una solució fàcil i ràpida és prescriure algun fàrmac d'aquests. Quins fàrmacs fem servir habitualment? Les benzodiazepines, diazepam, l'lorazepam, per exemple, o agonistes dels receptors de les benzodiazepines, per exemple, la zolpidem, el zolpidem, també la trazodona, o antipsicòtics de segona generació, com per exemple la quetiapina. Sí que ens diuen que alguns fàrmacs d'aquests poden reduir el temps per a l'inici del son, o disminuir els despertars, o millorar el temps total de dormir, però tot això amb una sèrie de riscos associats que són considerables. Tenim estudis que, tot i el seu ús extensiu, no hi ha prou evidències que justifiquin el benefici d'això. Hi ha una revisió sistemàtica publicada al British Medical Journal el 2016 que incloïen 15 estudis amb 861 pacients en total i van concloure que no hi havia proves suficients que qualsevol d'aquests fàrmacs hipnòtics millorin la qualitat del son en els pacients hospitalitzats. I, a més, destaquen els riscos associats, que, per exemple, poden ser alteració de l'estat mental, deliri o deteriorament cognitiu, sobretot en els pacients geriàtrics, augment del risc de caigudes i de fractures, del zolpidem, per exemple, que augmenta 4 vegades el risc de caigudes, incrementa la mortalitat i les complicacions mèdiques, sobretot, insistim, en les persones grans. També hi ha el tema de dependència i ús crònic no justificat, perquè sí que s'ha vist que el fet de fer servir aquests fàrmacs en insomni agut en el pacient ingressat, que no el prenia prèviament, doncs després veiem que a l'alta hospitalària se'n van amb alguna benzo que prèviament el pacient no prenia i que l'ha pres durant aquella setmana que ha estat ingressat perquè no podia dormir. Doncs això es converteix en un ús crònic per un motiu que potser quan ja estigui a casa seva i sense la malaltia que ha provocat l'ingrés no necessitarà cap medicament. I a més, els costos sanitaris. A nivell dels Estats Units s'estima que són 10.000 milions de dòlars amb efectes adversos i mortalitat associada a l'ús d'aquests hipnòtics. Per tant, té un cost econòmic significatiu. Aleshores, quines mesures podríem utilitzar per millorar l'insomni agut en el pacient hospitalitzat en lloc dels fàrmacs? Primer de tot, no anar a la solució més ràpida, que és el fàrmac, sinó intentar veure les causes. Quin és el problema? És el soroll, per exemple, és una de les causes més habituals. Les interrupcions nocturnes, tant siguin per mirar les constants vitals, com per administrar medicació, alarmes que tenim el pacient monitorat i sona una alarma que potser no estava totalment justificada. Altres causes, per exemple, molt habitual és que tingui un dolor que no estigui ben controlat. Per tant, fer una mica d'anamnesi, anar a veure el pacient i anar a veure si el tema és el soroll, les interrupcions, el dolor, o també pot ser un efecte advers d'alguna medicació que li estiguem administrant al pacient. No sé, potser l'estem nebulitzant amb salbutamol i el posem taquicàrdic, nerviós, tal, i és un efecte advers de la medicació. Per tant, revisar si aquesta medicació és absolutament necessària. O pot ser un síndrome d'abstinència per retirada de substàncies. Si el pacient el tenim ingressat i estava habituat a alcohols, a opioides, a benzodiazepines i li traiem, doncs potser aquesta síndrome d'abstinència que el provocarà ansietat i, no sé, un estat d'agitació és una de les causes, no? I l'altra és la simple ansietat i estrès per estar hospitalitzat. Aleshores, si identifiquem alguna d'aquestes causes, intentem fer alguna cosa. Pel soroll, taps per les orelles, ja sé que no són efectius al 100%, però una miqueta de soroll de fons pots evitar.
ús d'antifaços per disminuir la llum que potser hi ha dels monitors i dels passadissos, tindre protocols hospitalaris d'higiene del son, és a dir, reduir les interrupcions nocturnes que no siguin absolutament necessàries, control de constants, de medicació, d'alarmes, mesures ambientals, intentar disminuir la llum, tindre una temperatura adequada, algun soroll el pots evitar, doncs evitar-lo. Hi ha alguna revisió que incloïen 13 estudis que demostraven que si el servei o l'hospital té un protocol d'higiene de son, es reduïa fins a un 50% l'ús d'hipnòtics i també a nivell de l'UCI es reduïa la incidència de deliri utilitzant aquests protocols. Aleshores, si tot i fer tot això, aquestes mesures no farmacològiques és inevitable, doncs els agonistes dels receptors de la melatonina poden ser una alternativa més segura. Hi ha alguns estudis que, tot i que l'evidència és limitada, ens passa el mateix que amb tot això que ens has explicat, Albert, de la fibració refractària, són estudis limitats i que suggereixen que la melatonina pot millorar el son, reduir els despertars i augmentar la durada total del son. I a diferència de les benzodiazepines o altres hipnòtics, sí que veiem que el risc d'efectes adversos, sobretot de caigudes i de deliri, és molt menor que amb els fàrmacs habituals. Per tant, per concloure, el menys és més seria reduir la indicació rutinària i sistemàtica de fàrmacs en l'insomni agut de la persona que tenim a urgències pendent d'ingressar l'endemà o pendent d'observació o el que sigui. Evitar-ho, prescriure aquests fàrmacs de forma sistemàtica i, en lloc d'això, investigar les causes, prioritzar estratègies aquestes que hem comentat no farmacològiques i, si en cas de que sigui necessari un fàrmac, considerar com a primera opció la melatonina. Aquest és un tema importantíssim i jo crec que aquí infermeria... Jo normalment parlo molt malament dels metges, però això que estàs parlant no parla gairebé de nosaltres, tampoc. No parla... Ara em faré uns quants enemics entre el meu propi gremi. No pot ser que anem demanant pastilles per dormir pels nostres pacients quan no hem resolt tot l'altre. És així, senzill. No pot ser que el turno de matí quan entri s'enfadi molt perquè a algú no se li ha pres la temperatura a les 7. Però si estava dormint, doncs ja li prendrem a les 8. I tota una altra pila de coses que a nivell institucional s'haurien de fer i no es fan. Fins i tot parlar nosaltres, que al nostre país, hòstia, els canvis de torn del meu servei, allò és un galliner terrorífic. Sort que no canviem a les 7 del matí. Jo crec que no li donem la importància que té a dormir bé. I mira que fem torns de nit la majoria de nosaltres, Sí. I sabem que no dormir bé, sobretot si estàs amb una malaltia aguda i hospitalitzat, augmenta la recuperació de la malaltia en concret, augmenten els efectes adversos de deliri, de caigudes i de mortalitat, fins i tot. Sí. I això no ho veiem. I el que m'emprenya més és la mala hòstia que tinc jo quan em llevo després d'haver treballat de nit, que no m'aguanto ni mi mateix. Això els hi passa cada dia als nostres clients, tu. Que al matí estan fets una birria, però com jo quan he treballat de nit. Sí. I teniu alguna eina o alguna cosa per ajudar a que dormin sense fàrmacs o no? D'antifaços o taps per les orelles o... No, tenim taps, antifaços no, tenim taps que podem robar els de la ressonància magnètica, però no, ni els fem servir ni se'ns acudiria passar, si som un galliner. Vull dir. Estaria interessant, sempre ho tinc al cap, de fer alguna cosa de recerca de veure els nivells de soroll que tenim a dins d'urgències. Hòstia. Tant pel descans dels pacients com per la capacitat de concentració i de mantenir l'estat de concentració i no despistar-nos dels professionals sanitaris. Hi ha uns aparells que és un plafó lluminós amb una orella dibuixada, no? I l'orella surt en verd quan és menys de no sé quants decibels i es posa vermella quan puges de no sé quants decibels. Ah, sí? Tu és que si tinguéssim posat estaria sempre vermella a casa meva. A la gent es pensaria que és el color normal de... Sí, quan estigués verd algú diria, hòstia, s'ha posat... Algú passa, alguna cosa passa. Està bé, està bé. Doncs això és el menys és més, no sé... Vinga, anem al següent. Fem l'Urgemot, tu tens alguna cosa? Mira, sí, no, jo només en tinc una. De tot el que hem anat gravant fins ara, em faig transcripcions, que després les pujo perquè estigui transcrit als vídeos de YouTube i les tenim com a transcripció. La intenció va més enllà, és a dir, el fet que estigui transcrit permet que les intel·ligències artificials en facin ús, i no és que m'agradi massa que algú es dediqui a merdejar, però com que per merdejar merdejaran igualment, almenys que sigui en català. I vaig fent la transcripció i, clar, tot sovint em trobo les barbaritats que diem, que Déu-n'hi-do. I portem cada cop de peu al diccionari, que en fi. Sí, tant, sí. I aquí, d'un que estic transcrivint ara, el del TEP, sí. Tu dius el Tenecteplaça. I vaig dir, com? I és en femení. Tenecteplaça i l'alteplaça és femení. L'alteplaça, que és l'antic, ens confon perquè és L apostrofada, però no perquè sigui masculí, sinó perquè és femení. És la Tenecteplaça. Però segurament en fem moltes de pitjors, Molt pitjors. N'has dit una molt... N'he dit una molt, sí, molt naïf. La Tenecteplaça. Ja està.
N'hem dit de la mida d'un campanar. Sí, i tant. Aquesta mida ho sapiguem, és a dir, és la Tenecte Plus. Metalice pels amics, que al final és el que acabarem dient tots. Que fantàstic, molt bé. De l'episodi anterior no el tens... Sí, està transcrit. Sí, normalment ara els transcric, per exemple, aquest que acabarem avui, doncs es publicarà l'episodi i al cap de 2 o 3 dies ja el tindré transcrit. No, t'ho dic perquè a l'episodi passat no recordo de què estava parlant, però vaig parlar de l'axila. I no recordo per què parlava de l'axila, però va ser dir la paraula axila i vaig pensar, hòstia, això m'ha sonat molt raro. I ho he mirat i el terme recomanat pel TermCat és l'aixella. Molt més català que axila. Sí, l'axila el donen com a correcte, és un sinònim complementari. Per tant, és una alternativa, que és correcta, és normatiu, està acceptat. L'axila, amb la geminada... És l'alternativa formal, no? Sí, el terme més propi català seria l'aixella. I a mi no sé per què em va sortir l'axila i després em vaig quedar amb el dubte de dir, hòstia, no sé si això és un castellanisme total o no. Perquè clar, en castellà és l'axila. Doncs en català també és correcte axila amb i geminada, però el terme més correcte seria l'aixella. Que de forma totalment informal també en podríem dir aleró. Però a nivell amb un informe mèdic o així ens quedaria malament dir-li que, no sé, que li has fet un punt de sutura o no sé què, no sé per què parlava d'això. Com que parlàvem dels simpaticomimètics i no sé què, hi havia hipertèrmia, i potser en algun moment vaig parlar de posar fred a les zones vasculars i no sé què, podria devia ser això, ara que em surt, potser era això. Sí, és veritat, sí. Doncs això, l'aixella. Després teníem, tu quan fas una punció, això és una pregunta que et faig, quan fas una punció d'una vena, com en diries d'això? Ah, amigo. Ah. És per deixar posat el catèter o només per treure la sang, per exemple? Punció transcutània d'una vena. Seria una venopunció, no? M'ho estàs dient en castellà, venopunció. Vaja. Venopunció. En català és una venipunció. Venipunció, molt bé. Canviem una lletra i ja està, ja ho tenim en català, una venipunció. I flebotomia no se'n diu d'això, no? No ho he mirat, no sé si és correcte o no. Perquè els americans que tenen tècnics per tot, els que treuen les analítiques són els flebotomists, els que fan flebotomies. La traducció del venipunció del TermCat és venipuncture, no és la flebotomia aquesta que dius tu. I me'n quedava una, la venipunció, l'aixella... Ah, sí, el tema d'anar registrant de forma sistemàtica i estructurada alguna tasca una miqueta complicada, per exemple, no sé, preparant el material per fer una intubació, ventilació mecànica, tal, hauríem d'utilitzar una llista per veure que quan ja estiguem en el merder, doncs haguem fet una comprovació prèvia que ho tenim tot preparat. Doncs el terme que hauríem d'utilitzar, i això ha canviat ara, és una llista de control. Llista de control. Normalment ho veus molt escrit checklist, així escrit en semi-anglès, però no hauríem de dir una llista de control. I ja està. Aquests són 3 termes que volia de l'Urgent Mod repassar o fer-ne una nota. Molt bé. Haurem de tenir una llista de control quan fem el podcast per assegurar que ho tenim tot funcionant. Que no ens deixem res, que no ens deixem cap secció. Exacte. Perquè la següent secció seria alguna recomanació? M'hagués agradat recomanar-vos una cosa, que és el llibre d'electrocardiografia del doctor Brugada, però encara no m'ha arribat a casa, per tant no us el puc recomanar encara. Quan m'arribi, doncs ja us l'explicaré. És un llibre d'electrocardiografia en català. I el tens demanat ja o el tens com t'ha d'arribar això? N'he demanat 2, un per mi i un per regalar. A qui se'l mereixi. Molt bé. Però no m'ha arribat cap dels 2, o sigui que no puc recomanar-lo encara, quan arribi ja el recomanaré. Però és un llibre de consulta o és un manual ràpid? És un manual, però ja l'explicaré quan el tingui, escolta'm. És que ara m'has posat a... Doncs guaita. És que, de fet, em van contestar de l'editorial que en Ramon Brugada havia dit que havia de tornar a la impremta el llibre, que s'havia de canviar no sé què. O sigui, ja arribarà. Quan arribi el recomanaré. Ara no el puc recomanar perquè no l'he tocat. Val, doncs ja està. Ja ens ho explicaràs. Però sí que us recomanaré un altre recurs d'electrocardiografia, perquè és que no he parlat d'electrocardiogrames en cap moment d'aquest episodi i no pot ser. Ja em coneixeu, no pot ser. I us recomanaré un lloc web en francès que es diu e-cardiogram, que és el lloc web del professor Pierre Taboulet, que és un gurú de l'electrocardiografia francès, i té un electrocardiograma de A a Z. I tens tot el que vulguis saber d'electrocardiografia, ordenat alfabèticament, doncs ho tens aquí. Per estudiar és una eina bestial. És un lloc web, el va fer el 2011, 2 milions de visites l'any, el senyor aquest fa formacions, vull aconseguir que la meva empresa el llogui per fer una formació, però val calés i per tant, si val calés, costarà. I té uns quants vídeos també gravats al seu canal de YouTube, també té un manual d'electrocardiografia i tot això, però vaja. Jo el trobo una eina molt, molt interessant, e-cardiogram.com. Un guió normal o guió baix? Guió normal. e-cardiogram.com. És en francès, però li fots aquí el botó de dalt Google Traduir i avall, i ja ho tens com el que vulguis. Aquest deu ser col·lega de... Com has dit que es deia? Aquest de... Taboulet? En Taboulet. Deu ser col·lega del Smith, Amal Matú i tots aquests, o què? Doncs no sé fins a quin punt,
Suposo que tots es coneixen entre ells, oi? Però no em sona que tinguin una relació especial, tampoc. Doncs molt bé, va, ho investigarem. Va, què tens tu per recomanar? Mira, seguint amb el tema de la benipunció, jo estic subscrit en el butlletí, no sé exactament com se diu, és un butlletí del Departament de Salut que parla de seguretat del pacient. I en el número 70 d'aquest butlletí, del març d'aquest any, del 25, com a tema d'actualitat, hi havia un article que es titula Els incidents en l'extracció venosa de sang poden afectar la seguretat dels pacients. Parlaven d'això, de les benipuncions per fer extraccions de sang. És un estudi que fan els del Consorci Sanitari de Terrassa, el Departament de Qualitat i de Seguretat del Pacient del Consorci Sanitari de Terrassa, i és un estudi per veure a la pràctica assistencial normal, tenint una llista de control que defineixen com ha de ser el procediment aquest de forma correcta, reglada i tal, i feien un estudi per veure quin tant per cent cada un d'aquests ítems de qualitat es fa bé o no es fa bé o com es fa. Però, independentment que es fes més o menys bé, a mi em va interessar perquè donaven dos ajudes per a guiar-nos a qualsevol de nosaltres. Una infografia, que ja la penjarem en el blog, i un vídeo que fan una simulació de que entra un pacient, que és una de les infermeres de l'estudi, i un altre li fa una benepunció i simulen com hauria de ser una extracció de sang correctament. Jo no és la meva matèria habitualment de fer urgències, però ho he consultat amb infermeres d'urgències i m'han dit sí, Xavi, això ho pots explicar-ho a l'Empodcast perquè realment s'ha de fer així i moltes vegades no ho fem així. Dic 4 pinzellades llegint la infografia just abans de l'extracció, durant l'extracció i després de l'extracció. Abans de l'extracció, fer una identificació activa del pacient, nom, cognoms i alguna altra informació, per exemple, data de naixement. Aquesta informació l'hem de tindre sempre. Preguntar-li al pacient com es diu vostè, tal, i quan va néixer. I tot això, comprovar-ho amb alguna cosa, amb un DNI, amb una targeta sanitària, la història clínica, el braçalet d'identificació del pacient o així. Però necessitem 2 dades del malalt, el nom i cognom i, per exemple, la data de naixement. I això comprovar-ho amb algun suport físic. Després etiquetar les mostres en vertical i etiquetar-les just a davant del pacient. No t'emportis els tubos, les etiquetes i quan arribis al mostrador de no sé què, allà poses les etiquetes. La recomanació és que a davant del pacient agafis l'etiqueta, comprovis que és el pacient, comprovis que les etiquetes són correctes del pacient i les etiquetis de forma vertical en el tub. Què més? Rentat les mans, ni que sigui amb alguna solució hidroalcohòlica, uns guants nets, preparar-ho tot abans. El tema del torniquet, intentar, si pots no posar torniquet, doncs no posar-lo, i si el necessites, just quan comenci a entrar la sang al tub, treure el torniquet. No deixar-lo, i si ho poguessis evitar, millor. I la zona que es recomanen és la sufràgia del braç, que aquí en diuen la fosa cubital, i si no, l'alternativa seria el dors de la mà. Això abans de fer l'extracció. Durant l'extracció, això em diràs tu, Albert, si ho feu així o no ho feu així, utilitzar un sistema de buit amb un adaptador, treure la sang directament amb una agulla i una xeringa no hauria de ser la forma habitual, si en casos excepcionals doncs ho fas com puguis, però sempre intentar fer servir un adaptador i un sistema de buit. Sí, el Vacutainer. Exacte, si teniu un Vacutainer, doncs el Vacutainer. I després, tots els tubs que necessitis no els podem omplir a la babalà, sinó que té un ordre. Primer hauríem de fer els tubs d'hemocultiu, després el tub de citrat, després el tub sense anticoagulant, després el tub que porta heparina, després el tub d'hepta, després el que porta un inhibidor de la glucòlisi i després, si necessites fer una gasometria venosa, doncs després la gasometria venosa. Això és un merder, no he arribat a aclarir-me mai quin va primer. Doncs en aquesta infografia veuràs això i ho veuràs molt clar. Després de l'extracció hem de fer servir la regla del 1+4. És a dir, quan omples un tub de sang, has de fer una inversió dels tubs mínima, és a dir, amb suavitat, girar-la cap a un costat i cap a l'altre. I quan ja tinguis tots els tubos, s'han de girar 4 vegades. És a dir, no s'han de sacsejar, sinó quan tu et surt la sang de la vena, fas una inclinació suau amb un costat i l'altre, i després quan ja els tinguis tots, els inclines 4 vegades. I després, el que sí que feu habitualment és el tema de rebutjar l'agulla amb els contenidors. Sí. Això, evidentment, penso que tothom ho fa bé. I després recomanar-li al pacient que es pressioni durant 5 minuts, però sense doblegar el braç. I que apretin. Que apretin 5 minuts sense doblegar el braç. I, no sé, deixarem l'enllaç de l'article per si voleu llegir l'article, que hi ha la taula aquesta de control amb tots els ítems, i després hi ha la infografia, que està molt xula. Jo la penjaria a urgències perquè tothom ho faci de forma correcta i tothom de la mateixa manera, perquè ens estalviaríem coses d'aquestes, d'hemòlisis de la sang i que després el potassi et surt de la mostra hemolitzada, que els tubs es barregi l'anticoagulant d'un tub amb l'aleta de l'altre i no sé què, i després passen coses que no serveixen, contaminacions, identificacions errònies dels pacients, etiquetatges erronis.
i teniu la infografia i el vídeo, que va amb un codi QR, que és un vídeo que dura 2 o 3 minuts i que em sembla bastant il·lustratiu. I ja està, això és el que vaig treure del butlletí aquest de seguretat del pacient. Us podeu subscriure i el rebreu de tant en tant i sempre hi ha alguna cosa interessant. Molt bé. Perfecte, moltes gràcies, Xavi. Això és tot, No sé si ens queda... La llista de control no la tinc a la mà, però crec que no ens queda cap secció més, Albert. No, acomiadar-nos i emplaçar els nostres oients que ens diguin el que vulguin al grup de Telegram i, escolta'm, el mes següent doncs, tindrem un altre episodi ben xulo. Molt bé, Albert. Ens veiem al pròxim episodi amb tothom. Vinga, que vagi molt bé. Adéu, bon dia. Adéu-siau. Per veure que quan ja estiguem en el fregat, doncs això del fregat també deu ser un castellanisme. Fa tota la pinta.